Ep. Doncs estem a Bellver sopant una mica. I ja us deveu imaginar per què som aquí. Estem una mica malalts. Hem tingut febre. Deixa'm sortir, no em fiqui al llit. Però ja som al cap de res, que aviam el Tutankamon. Això és la Jaime, Sí, el vestiu així, la carpa trance. Diu, fins les 9 del vespre és chill out, llavors ja comença el bo. Primera nit junts al matalàs. Molt millor que el matalàs inflable. Bueno. Molt bé. Estic molt contenta d'estar aquí dalt i de dormir aquí. I... Estarà molt bé. Sí. Despertarem de molt bon humor. Sí, joder. Bueno, hem passat una nit regular. Jo he passat una nit regular. El Xill ha dormit bastant bé, em sembla. I ara esmorzem una mica sobre les 5:40. D'aquí 20 minuts sortim. Una mica de caldo. Estem a la primera fila ja. Aleshores, protecció de sol important, perquè és el que us trobareu. Ben poquet i un No he gravat la sortida, que estava una mica liat amb el rellotge. I m'han deixat enrere. Com he anat dient, estic amb el pit una mica tapat, ficar mal al coll. Així que... Bueno, en general vull provar de sortir més suau avui. Suau però molt constant. Tampoc és que vingui a passejar. Ya som tots, l'Amadeu, l'Ignasi, que empiezan los juegos del hambre. Sí. Com va tot, noi? Bueno, va. No necessites ulleres i jo necessito el bífon. Sí, hi ha molta llum. Opa! Què tal? Què, quins objectius tens avui? Doncs mira, res, a veure si baixem de 9 hores, va. Baixar de 9 hores, ja està. A 9 hores ja estaria bé. Home, sí. Però bueno, res, disfrutar, Què? Primer... Baixant de 9 hores, què pots fer? Una UTMB de 42? O molt menys? No, home, aquí hi ha molt de desnivell i estem a molta alçada. Llavors, 9 hores, si no, 50 quilòmetres serien 7 hores, 7 i mitja. Més o menys, Però bueno, avui és rotllo... Suau. Rotllo disfrutar, entrenament així de qualitat. No cal córrer al principi. No cal córrer. No cal córrer, que venen 2 quilòmetres verticals Sí. més endavant i un especialment llarg d'encama de la Perafita, no? Sí. Bueno, el primer... S'ha de guardar, s'ha de guardar. El primer són 1.000 positius, El primer 1.000, el segon 1.500. però és molt Sí, és molt planer. planer, per dir-ho. Sí. Bueno, D'alguna hi ha manera. rampa al final, abans de l'illa. Però bé, sí, és planer, es puja bé. La Vallcivera es puja molt bé. Quilòmetre 7.8. És el primer control.
Quilòmetre 12, portem 2 hores. Opa! Sí. Bueno, estem pujant sense pressa però sense pausa. Molt ben explicat. Endavant. Opa! I 119. 119. Molt bé, benvinguts. Gràcies. A disfrutar. Ven aquí un momento y verás que contento. Mira molt bé l'entre, clar. Sí, Ho podem molt bé. Ja com de boníssim, de veritat. que al final no he begut Coca-Cola. Que no ho trobaré. Hola. Hola. Bon dia. Hola. És que anem deixant anar molts, que ens deshidratarem i tot, eh? Arriba el moment de posar el modo avió, perquè sí, creuant allà, ja estem a Andorra. Bueno, aquí farem 200 positius d'un taca guapo. Vinga. Mira, vist qui et veu, eh? Hòstia, fes-me un mitar. Va, Hòstia. molt bé, vinga. Gràcies. Tope. Hòstia, grau. Sí, faig vies i tu ve de les marxes. Peores plazas hemos toreado. Jo sé que cada hora, cada minut i segon, es mor un home en la terra i en neixen signacions. Vinga. L'any passat vam veure l'helicòpter, aquí va molar molt. Uah, quins pics, eh? 21 quilòmetres, 4 hores 15, molt bé. Molt bé, aquí amb Meritxell. Ui! Ha plorat una miqueta, perquè he deixat anar una branca, li ha fotut una hòstia a la cara. Sap greu. Tatuet al terra, cosa fina. És que avui tinc un dia que quasi tots els dies són així, quasi tots els meus dies són així, però
Tinc un dia d'empuntegar-me amb cada pedra i a cada arrel. Però encara no he caigut. Bueno. Vinga, màquina! Ja hi tornem a ser. Ui, ui, que em deixen, Que em deixen aquí en una cuneta. Bueno, estem ja a punt d'arribar a lo del dinar. En 30 quilòmetres, mitjana de 5 per hora. Igual que l'any passat, que està molt bé. S'ha fet una fiera a la Meritxell. Vinga! Hola! El 308. Molt bé. Un dinar per emportar. Merendera guapo. Hi ha ben bé el mateix que l'any passat aquí. Bueno, que l'any passat només hi havia birres i ara també hi ha síndries i melons. Jo feia molt, igualment, però patia molt. És Hong Kong? No, és Andorra. Una cosa que es diu poc d'aquesta caminada, que es parla molt de la gran pujada que té, la gran pujada que té, però de baixada també en té moltíssima. I ja sabeu que les baixades castiguen. Mira els gratacels i tot. És estranyíssim. Sí. Estem fent l'últim descans de pla abans del famós de llanços verticalos. Txell, com t'ho estàs passant? Molt bé, Digues coses. no ho sé. M'estic passant molt bé, el temps és molt bé. Ja? Un dia magnífic, el paisatge és preciós Tu també? i ara pujarem molts quilòmetres, molts metres verticals. Però intentarem fer-ho bé, Intentarem no morir. com ho hem estat fent avui fins ara. Ja sembla que portem 100 anys pujant. Portem falten 1.100 metres. O sigui, n'hem fet 300. Bueno, però millor partir-ho, pensar més en els primers 1.000. No, jo no m'estic... No, estic com gairebé a gust. Punt singular, entre més aigües. 1470. I això ja ens anem als 2.600. I et trobes gent, passejant per aquí, té collons la cosa. Ara sí, sí. Veus? Oh! Fa mal al cap i tot, tio. Sí, Oh! és meravellós. Oh! Ara, què? Està ben Sí, està molt freda, la veritat és que és un gustasso. Sí. Va. Bueno. Va, de veritat, és que em fa mal al cap i tot. En plan, la pell.
Sí. Me porto el buf gelat aquí. Crec que l'any passat per aquí ja estava tornant-me boig. Què? Com estàs veient això, tio? Ara vaig mort. És una cabronada. Aquesta ens mata. Perquè m'ha enganxat la pàjara, vaig una miqueta... Vols un gel? No, prefereixo Ah, aguantar digerir-ho, i pair-ho i tirar endavant. Bueno, anem fent jo crec que el bo és que aquesta es deixa fent passetes molt petites. Sí. Perquè no és gaire esgraonada, de moment. De moment. Molt bonica, eh? Sí, sí, sí. Això sí que ho té, aquesta. Ja hem sortit del bosc i això és bona senyal. Aquí hi ha una rampa fins al refugi i una altra rampa. Ai, canvia mal de muntanya. 8 hores, 36 quilòmetres i aquesta serà la marató més lenta de l'any. Com no pot ser d'altra manera. Uf. Ai. Ai. Xoca la... Amb aquest barret horrible, Fas bona cara, Sí. Sí. Ja estic. Ja estic fresca com... Hola. I tant, benvinguts. Bona tarda. Bona tarda. Què tal? Vinga, va, molt Claro. Vinga, va! Ànimo! Què? Com ho portes? Bé, he escorxat una mica la guilla ara aquí pujant. He fotut unes arcades i he arribat aquí i estava tothom espantat, que m'han sentit pujant allà. Però aquí estem, ben sencers. Pa. Mireu-la, com que és. Màquina! Tigre de Bengala! Sí, Bengala. Ara ja no. I demanàvem a mi sortir amb un refredat, tio. Ets jove, home. Ets jove. Raquel! Vinga, que ens queda poquet ja. Ostres, però fa ja... Que dura la vida per fer-se una mica el xulo després a l'Instagram, I al YouTube. Sí. Jo què sé. A una fotito. Ai. No, vull una abraçada. Oh. Molt bé. Ja està. Hi som.
Sí, aquí estan. Aquí estan els dones. Sí, jo sí, vull dir, inclús el rato dolent de les arcades i tal, no estava com molt enfonsat. Era molt desmoralitzant. Per molt lent que no li va ser, no, és que no. Uah. Uah. Això ja està. Això ja està. Quina il·lusió, quina alegria. Mira el que dic. Guapo. Ui. Va, ja hi som. Hem baixat 30... 11:38, no 40. Sí, una mica més. Gràcies. Moltes gràcies. Enhorabona a nosaltres. Enhorabona a vosaltres. Que us ha anat rodat el dia, no? Us ha anat prou rodat el dia. Pocs incidents. Estoy aquí con Ara mi no. amigo. Sí, Bueno, tu t'he vist moltes vegades. pero la Transmontserrat, ¿te acuerdas que fuimos un rato juntos? A la Transmontserrat no hi era jo. No la he hecho. No, hi ha un altre nano que se m'assembla una mica. Bueno, tu. ¿Cómo ha ido? ¿Bien? Sí, a ver, sufrido. Nos vemos en Matagalpa. con calma. Bueno, ha sido dura. Y al final el calor picaba. Hemos jugado los Sí. 100 Me alegro la de categoría. Pero has venido... Molt bé, noi. Felicitats. Merci. Has estat dur o no has estat dur? Com estàs? Bé, fatal, adolorida. I tu? Bueno, jo el refredat que tenia el tinc pitjor. Potser recomanaria a tothom no sortir a fer una caminada de resistència amb un refredat. Que va valer... Bueno, va valer molt la pena fer-ho amb la Txell i vaig estar prou a gust, vull dir que tampoc se'm va fer llarg ni res. Què et va semblar la transfronterera, Capdarrec? Molt bonica. I molt dura al final. És que ja l'havia fet, la primera part ja l'havia fet l'any passat. Ja, però aquella pujada què et va semblar? Aquella pujada em va semblar molt bèstia, però la vaig fer molt bé, si no em fes mal tot el cos, està molt bé. Però vull dir, el problema és quan comences a tenir dolor, però si no... Sí, el mal també. Jo crec que el que fa mal també és tota la baixada, i que és una baixada que has d'anar amb 1000 ulls i que hi ha arrels, hi ha pedres i estàs molt de rato...
veus, això? Bé, no, bona pinta. Sí? Curarà un constipat. Ojalà em curi el constipat. Si no em faré estirpar el nas sencer. Hem arribat a Taradell i hem vist una persona en bicicleta. Ara l'esperem aquí. Quina casualitat. Ja els he vist en cotxe. Que mira, he vist com un tio així amb cua i m'ha creat l'atenció i m'he fixat. Quina vergonya, Què tal? m'he pillat. No passa res. Que xula la bici.